Hola, com estàs? Desitjo que estiguis espectacular. Recorda que principalment depèn de tu. Estàs al canal CAT Coaching, el canal número 1 en desenvolupament personal en llengua catalana. El meu nom és Salvador Companyó i et vull explicar una coseta que és molt important que tinguem molt clara, què marca la diferència a la nostra vida. Què marca el meu estat intern, com és que una persona estigui contenta, feliç, o si més no, que senti que la seva vida té sentit, que avança, que té un propòsit i que fa que d'altres persones estiguin encallades amb estats d'ànim baixos, amb depressió o amb angoixa, amb ansietat, sí, amb un cert estrès. Tenir un futur convincent. Si tu tens un futur convincent, el teu estat intern s'elevarà, estarà en bones condicions, et sentiràs positiu, et sentiràs que el que fas té un sentit, un futur convincent. Perquè la persona que està deprimida està encallada amb el passat, pensa que allò que li va passar l'ha marcat per tota la vida i com que li va passar allò a la seva vida ja no podrà tornar a ser mai més la mateixa, no podrà tenir la vida que somia. I com que creu això i està encallat amb aquesta cosa passada, es deprimeix, sí? La seva vitalitat baixa perquè entenc que la seva vida no podrà ser allò que desitjava per aquella raó, per allò que li ha passat. És a dir, no té un futur convincent, no, perquè no pot tenir un futur com ella desitjaria. La persona que està angoixada o estressada està patint per lo que pot passar en el futur, és a dir, té por de que es doni aquesta cosa, de que passi aquesta cosa o de que no passi. Llavors aquest estrès, aquesta incertesa fa que visqui amb aquesta angoixa, sigui, pot ser angoixa, ansietat, estrès, depèn de cada persona, en fons tot això té molt comú, o sigui que és una certa por a el que pot passar. Què li passa a aquesta persona? Que tampoc veu un futur convincent, el que està veient és precisament allò que no li agrada, la possibilitat d'allò que no li agrada. Per tant, la persona que està deprimida està encallada en el passat, amb allò que va passar, no té un futur convincent, la persona que està angoixada està patint per aquesta possibilitat futura, hipotètica, del que pot sortir com ella no vol, per tant no està veient un futur convincent. Ara bé, què passa a la persona que veu un futur convincent? La persona que té l'objectiu clar, la persona que té un objectiu convincent, la persona que té veu un futur convincent és perquè té un objectiu clar, té focus, sap allà on està mirant, sap cap a on està avançant i això determina el seu estat intern, és a dir, tu estàs aquí, sí? I et marques un objectiu, sí? I un camí a recórrer. Aquesta és la clau. Sí? Tens aquest objectiu en ment i això farà que marqui el teu estat intern. Si tens un objectiu suficientment motivant, un objectiu que t'inspiri, un objectiu que d'aconseguir-lo, sí que se posa la pell de gallina quan hi penses, que creus que seria bestial, genial, meravellós assolir-lo, i no veus impossible, sinó que el veus difícil, és un repte, però si impliques tot el teu ser i et transformes, el pots assolir, aquí estàs veient un futur convincent i aquí començarà a canviar el teu estat intern i començaràs a sentir molt millor i aniràs decididament cap a aquest objectiu, perquè amb aquest estat intern renovat, amb que la teva vida té un sentit, avançaràs cap aquí irremediablement. Ara bé, que és important, és molt important que tinguem clar una cosa. La felicitat no està quan aconsegueixis aquest objectiu. És a dir, tu no estaràs feliç quan aconsegueixis aquest objectiu o no et sentiràs bé o notaràs que la teva vida té sentit. Sinó que ja ets feliç des d'allà, la teva vida té sentit ja des d'allà i quan estàs bé és des d'allà. Perquè si tu creus que estaràs bé, estaràs feliç quan obtinguis aquest objectiu, estàs dient que ara aquí no n'estàs i per tant, si aquí no estàs sent feliç, no tens un estat intern, saludable, harmònic, positiu, no podràs assolir aquest objectiu, perquè com evidentment saps, no fa falta haver aprofundit moltíssim en aquests temes. Si tu estàs deprimit o tu estàs angoixat, no assoliràs el teu objectiu, evidentment. Si tu estàs amb confiança, estàs amb seguretat, et sents bé, et sents amb vitalitat, tens moltes més possibilitats d'aconseguir-lo. Per tant, si tu ara estàs aquí i has de recórrer aquest camí, durant aquest camí t'has de sentir d'aquesta manera, amb una certa seguretat, amb una certa confiança, amb una certa vitalitat, amb una certa
energia, amb unes certes habilitats, unes certes capacitats progressant, sí? I llavors, si creus que el teu benestar està situat aquí, quan compleixis l'objectiu, quan tinguis aquest cotxe, quan tinguis aquesta casa, quan t'hagis comprat el pis, quan tinguis parella, quan hagis acabat la carrera, quan tinguis feina, quan tinguis aquests ingressos, quan pesi 60 quilos, quan estigui en forma, quan tingui salut, quan m'hagi curat, no passarà. Per quina raó? Perquè estàs situant l'estat intern poderós, un estat intern ple de recursos, un estat intern òptim, el de sentir-te bé, l'estàs col·locant aquí i no ara. I curiosament, perquè es doni això, aquest estat intern de plenitud l'has de tenir ara. És a dir, la felicitat no està amb la collita, sí? Un cop assolim l'objectiu, sinó que la felicitat ha de ser l'adob que vas posant en el camí i que, curiosament, el que farà és que tinguis aquesta collita. Per tant, la felicitat no és la collita, sinó que la felicitat és l'adob. I si tu pots ser feliç en el camí, per tant, i feliç implica que vol dir que la teva vida té sentit, que et sents... Això no vol dir que no hi hagi pors amb el recorregut, o que no haguem de saltar obstacles, o que no hi hagin entrebancs, sí, però que sents amb la força, amb la confiança per anar endavant, amb la certesa de que sí que és que vols això i de que fas tot el que depèn de tu per aconseguir-ho. Què passa? Que com que estem sembrant des del bon estat intern, molt probablement ho aconseguim. O sigui, marcar-nos un objectiu, definir objectius és clau per la nostra vida, perquè canvia el nostre estat intern. I ara bé, recorda, sense pressa, sense neguit, sense res que et faci estressar o que et faci descentrar, sinó que com et sents ara estàs creant. Per tant, si tu ara sents neguit, pressa, en el fons estàs dient que no saps si passarà, que potser sents que vas tard, que tens dubtes. La persona que creu, la persona que confia, està tot bé aquí i ara. Per tant, si tot està bé aquí i ara, jo estic tranquil, estic en confiança i curiosament és el que amb aquest estat estic sembrant positivament, poderosament, per recollir aquest objectiu. I un altre punt molt interessant, quan s'aconsegueix aquest objectiu, no s'ha acabat el camí. La consecució d'aquest objectiu és el primer pas, o el punt zero, aquí és on hem de donar el primer pas, pel següent objectiu. Ens hem de marcar un altre objectiu, i potser molt més gran. Per quina raó? Perquè si crec que quan arribi aquí i a aquest objectiu ja ho he assolit tot, què passarà? Que si no tinc cap més objectiu a la vista, no tinc futur convincent, m'aniré avall. Mira, persones com un gran mestre, un gran crac que tots considerem, crec que és com el Kilian Jornet, si has llegit algun dels seus llibres, ell explica com als 23 anys va tenir uns mesos que pràcticament estava en depressió, sí, estava enfonsat, no veia la llum a la seva vida. I quan va ser això? Amb 16, 17, 18 anys es van plantejar reptes, objectius, fer aquesta cursa, guanyar-la, aquest tio que és un crac, a veure si un dia puc competir amb ell i el puc guanyar. Doncs va arribar als 23 anys, crec que era als 23, t'ho estic dient de memòria, pots llegir els seus llibres, ho podràs afinar molt bé si no t'estic dient exacte les dates, però el que és important és la idea. En 23 anys havia assolit ja tots els reptes que s'havia proposat i ho havia aconseguit tot i havia guanyat tots aquells persones que uns anys abans eren els seus ídols. I què va passar? Com que ho tenia tot fet, es va quedar sense objectius, sense reptes, sense propòsits, sense fites. I, evidentment, com que no hi havia fita que va fer, va anar avall, se'n va anar emocionalment avall. Llavors, què és important? Que quan aconseguim aquest objectiu, o just una mica abans d'aconseguir-lo, ja ens marquem la nova fita. Sí, això ho podem veure en persones que preparen moltíssim el seu casament i després de passar aquesta gran experiència, bum, van avall. O si anem a persones que aconsegueixen X cosa i se'n van avall. Esportistes que aconsegueixen ser professionals, grans èxits, però un cop acaba la seva carrera se'n van avall. O si anem als astronautes que van anar a la Lluna, quan van tornar van caure amb depressió, sí, perquè havien assolit un repte tan gran que no tenien cap més propòsit. Després no hi havia res més gran ja que allò. On era l'error? No fixar-se a un nou propòsit. Pot ser que el nou propòsit no tingui a veure amb aquest o sigui d'una altra àrea. Sí, pot ser. I pot ser que sigui correlatiu, és a dir, que aquest el complim gràcies a aquest o sigui de la mateixa àrea de la nostra vida. Sí, fantàstic, sigui com sigui, és igual. El que importa és un futur convincent. Per tant, abans d'aconseguir aquest, una miqueta abans, ja ens podem marcar l'altre, que marcarà la diferència i continuar sent feliços, un bon estat intern per assolir-lo. I això és el que realment marca la diferència. O sigui que
Si vols sentir bé, si vols sentir que la teva vida té sentit, imprescindible que tinguis uns objectius motivants, perquè el futur convincent serà el que et farà sentir bé ara, i el que et fa sentir bé ara, si aconsegueixes sentir-te bé ara, estàs sembrant, estàs posant la llavor perquè es doni allò que vols a la teva vida. Moltíssimes gràcies, si et ve de gust pots compartir aquest vídeo on tu creguis perquè més persones que els hi pugui interessar, els hi pugui arribar aquesta informació, pots subscriure't, inclús pots activar la campaneta perquè t'arribi un senyal cada vegada que publiqui un nou vídeo, que serà de forma progressiva i continuada. Moltíssimes gràcies.